És un cicle que està dintre de la Cua del Drac, que es fa cada any a Olot, per l'estiu. I bé, què es tracta? Doncs es tracta de tres concerts que es fa, que organitza la biblioteca, i que de tres grups que van de, que toquen música popular, música tradicional, posada al dia, per dir-ho d'alguna manera. D'això es tracta. Ara va encarat a tot el públic, perquè la biblioteca, ja sabeu que és una biblioteca, la gent que ve a la biblioteca és gent de tota mena, des de nens petits, diguéssim, fins a gent gran i gent de qualsevol interès que tinguin les persones a la biblioteca, segur que tenim coses per ells. L'objectiu és senzillament fer arribar a la gent aquesta música tan agradable, variada, moltes vegades ancestral, i que és molt adient per les nits d'estiu, que són el millor de l'estiu, no? Les nits. Mira, els intèrprets són tres concerts. Els primers són els Stompers, que són un grup que fan música irlandesa. El segon grup és un, de fet és un duo, són dues persones, que un és algerià i l'altre és grec, i que fan música mediterrània, aquesta tan barrejada, no? tant de mestissatge. I l'última sessió és una cantant, Naboa, que ens canta fados, que ja sabem que els fados és la música portuguesa per autonomàsia, però que a més no perd gens d'actualitat, està arrelada en la tradició, però que tenen un èxit constant.